És l'únic equipament del districte amb una gestió ciutadana. L'Associació Cultural Casa Orlandai gestiona aquest centre cívic gràcies a un conveni amb l'administració. Els detalls els expliquen l'Oriol Barba i l'Anna Subirats en aquest llibre editat per la Verònica Cartonera. Es tracta d'un recull de les principals experiències de gestió comunitària que es donen a Barcelona. Hem volgut era posar en un mateix context, diguéssim, un centre com Can Vies amb un centre com la Casa Orlandai. Identificar les potencialitats i conflictes, riscos que tenen els diferents models. Segons els autors, la gestió comunitària comporta a la llarga una transformació social perquè el ciutadà deixa de ser només un usuari de l'espai públic per passar a implicar-se també en la presa de decisions i l'organització. La gestió comunitària, diuen, reforça la participació ciutadana. És un instrument per aprofundir en la qualitat democràtica de la ciutat, és a dir, que més enllà de votar cada 4 anys, aquests equipaments que permeten que el ciutadà s'impliqui en la vida del seu barri cultural i social, fa que aquell que vulgui participar més a la vida de la ciutat pugui fer-ho. Des d'aquest punt de vista jo crec que la Casa Orlandai sí que és transformadora socialment perquè ofereix un model que fins ara no existia en el barri ni al districte. La quantitat de centres de gestió comunitària a Barcelona i la capacitat que tenen per explicar les seves experiències han convertit Barcelona, segons els autors, en un referent europeu. En aquests moments, diguéssim, des d'Europa, jo crec que Barcelona és un punt, un focus de mira en noves maneres de generar nous models democràtics a nivell local, diguéssim. Perquè la transformació social de la qual parlen els autors sigui real, cal que darrere dels projectes de gestió comunitària hi hagi un col·lectiu de persones implicades. És el cas de l'Associació Cultural Casa Orlandai, formada tant per veïns com per entitats del barri.